Alzira també tenia una fàbrica de rajoles de fang a principis del segle XX. Concretament, el dia 21 d'octubre de 1917, Francisco Pla Santa Maria cursava una instància a l'Ajuntament sol·licitant un permís d'obres per a crear un nou forn de coure rajoles. En l'any 1913, un grup d'obrers alzirenys van crear la societat industrial La Constructora per a poder construir un nou forn que poguera fer la faena que feia l'antic. La societat ja tenia i disposava d'un camp de 8 fanecaes que se situava en la partida de Materna, que estava junt al barranc de Barxeta. En aquests terrenys ja existia un forn antic de coure rajoles per un sistema molt antic, molt antic, per el qual causava molèsties els dies de cocció per el fum que desprenia a les cases que eren veïnes d'esta instal·lació, per els gasos, sobretot especialment per els gasos que produïa. En la construcció d'aquest nou edifici, d'esta nova fàbrica de rajoles, en un forn circular d'una longitud i una latitud d'especials dimensions, tenia també acompanyat una ximenera de 32 metres d'altura, que això feia possible que a l'estar els fums ja tan alts no molestaren a les cases veïnes. Aquest va ser el sistema que en Alzira, en aquests anys, va tindre una explosió perquè els treballadors i treballadores van ser molts els que passaren per el rajolat de la industrial constructora. I ja a partir d'ahir va ser quan en 1988 l'Ajuntament d'Alzira comprà aquests terrenos perquè ja estava el que era el forn ja estava en desús perquè havien eixit nous materials per a fer noves rajoles molt més econòmiques i molt més fàcils de fer. I com dia, en l'any 1988 l'Ajuntament compra aquests terrenos i és en l'any 1992 quan se decideix traure a concurs un projecte per a la construcció de vivendes en aquest emplaçament. Sobretot, especialment, n'hi havia que tindre el manteniment de la ximenea, una ximenea important per al conjunt dels alzirenys. Avui en dia la ximenea continua sent un bé de rellevància local molt agraït per tots i cada un dels alzirenys, ja que forma part del nostre patrimoni històric-artístic. Quan vingues a Alzira només entres per l'avinguda de la Hispanitat, veuràs allí esta ximenea que és una de les millors conservades que n'hi ha en tota la comarca de la Ribera Alta.